Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Literacurat. Avui som aquí als estudis de Canal Blau FM i Televisió per parlar amb una alumna de Can Puig de Literatura Universal, l'Àurea Valles. Benvinguda, Àurea. Hola. Bé, l'Àurea és una alumna molt interessada en temes de literatura. Ha cursat l'optativa de Literatura Universal amb la professora Pilar Tejero, a qui enviem un petonet des d'aquí, de l'Ins Can Puig de Ribes. I bé, si voleu conèixer l'Àurea, ella és d'Olivella, té 17 anys, fa castells amb els castellers de Viladecans, ho dic bé? Sí. I bastons i gegants a Olivella, a més de timbals a Ribes. O sigui que la cultura popular també et va molt. I si no anem desencaminades, estàs interessada en estudiar periodisme. Com a mínim, fa temps que m'ho havies dit, no sé si encara continues amb la mateixa idea, que és un ofici que a més té una part de literatura o una part literària molt important. Llavors, bé, en primer lloc, Àurea, creus que la literatura pot tenir una influència en la salut emocional dels infants i dels adolescents, en el teu cas? En la meva opinió jo crec que sí, perquè quan llegeixes un llibre en el que el personatge té algun tipus de malestar en el que tu et pots sentir relacionat, o sigui, potser tu sents el mateix i llegir-lo, que no ets només tu, que hi ha més persones que senten el mateix, al final com que ajuda molt. I molts cops els llibres acaben doncs, bé i acaba solucionant aquest problema i també et pot donar tu com algun tipus d'ajuda o algun tipus d'idea de com pots arribar tu a aquest punt d'estar bé. Sí, si acaben bé és com una catarsi de dir el problema s'ha solucionat i em quedo tranquil, no? Sí. D'alguna manera això t'ajuda que els finals siguin feliços? Home, jo crec que sí ajuda, perquè al final pots... O sigui, els llibres a vegades fan efecte mirall. O sigui, si tu trobes alguna cosa que et sents representat amb ella, doncs tu després, si acaba bé, doncs tu pots implementar-te això per tu i fer-te una mica l'efecte mirall a tu mateix, ja no tu del llibre, sinó del llibre de tu, i intentar tu acabar també bé com el personatge d'aquest llibre. I si acaba malament? No? Si acaba malament... No hi ha un aprenentatge? No creus que hi ha un aprenentatge d'unes conseqüències? Tu has actuat d'una manera que no és del tot correcta, hi ha unes conseqüències? Home, clar, No? si acaba malament, tu veus aquestes conseqüències i també pots veure coses que tu mateix estàs fent malament. Llavors, també et pot ajudar a corregir-ho. Clar, no desviar-te tant del camí, potser, eh? Exacte. Molt Però bé. t'agrada més un final més positiu, diguéssim. Depèn de l'època en la que estic llegint. Hi ha èpoques en les que prefereixo acabar un llibre plorant i hi ha èpoques en les que prefereixo acabar un llibre superfeliç. Molt bé. Llavors, parlant de la teva experiència lectora, quins han estat els llibres que t'han ajudat en algun moment de la teva vida? Ja sigui quan eres més petita, una nena, o ara que ets un adolescent. Recordes els títols? Jo de normal sempre he llegit molta ficció perquè m'ajuda a ficar-me en un altre món i em distreu molt, però així llibres com a tal que m'hagin ajudat em vaig llegir ara aquest últim any, que me'l va deixar una amiga, Querida yo tenemos que hablar, d'Elisabeth Clapé, i considero que encara que estigui més dirigit cap als adults m'ha ajudat bastant amb algunes coses. Sí? És l'únic llibre d'aquest estil que m'he llegit. Jo sóc més de llegir ficció o romans adolescents. I aquest que ens comentes de què va? Què és el que t'ha atrapat? A veure, a mi me'l va recomanar una amiga perquè, doncs, al final, encara que jo considerés que estava bé, llegint aquest llibre em vaig donar compte de coses que potser, perquè et parla molt de problemes de la infància que et poden haver afectat a l'adult, i jo em vaig sentir molt identificada amb alguns d'aquests problemes que jo no era conscient que tenia i em va ajudar una mica doncs, a millorar-los i estar encara millor del que jo considerava que estava. Deu ser que és un llibre Sí, que podem recomanar. podem recomanar. Sí. Pots repetir el nom? Querida yo tenemos que hablar, d'Elisabeth Clapé. Molt bé. És young adult, aquest tipus de... No, és adult. És adult, És d'adult. directament. De fet, hi ha parts en les que parla del matrimoni i tot això, que aquestes me les vaig saltar una miqueta, perquè a mi no Encara no t'interessa. No encara no m'interpel·la. t'interessa. No, la veritat que no. Ja sabia, i que trigui, eh? Que trigui. Jo estic molt bé sola, ara mateix. Molt bé. Sí, a banda d'això, del que ens deies de l'efecte mirall, d'aprendre a gestionar algunes coses, creus que els llibres també t'ajuden a aprendre més sobre tu mateixa, a fer no sé, a conèixer més a tu mateixa, com ets, què sents, què vols, a descobrir coses sobre tu?
Jo considero que sí, perquè al final, si tu llegeixes un llibre, jo hi ha vegades que he obert un llibre, me l'he començat a llegir i al final dic, això no m'agrada, llavors aquí ja tinc una idea del que no m'agrada. I quan llegeixo un llibre i veig que em quedo enganxada i que em tiro 3 dies sense dormir perquè estic llegint o vaig cap a Castells i estic al tren i l'estic llegint i m'estic donant compte de que a mi normalment em costa llegir amb soroll i aquest llibre ja pot haver tot el soroll que hi hagi que estic enganxada a aquest llibre. Doncs em dono compte de les coses que realment m'agraden. Llavors també considero que això és conèixer-me a mi mateixa. Fantàstic això que expliques, Àuria, Sí. i que tinguin aquesta capacitat els llibres de vegades d'atrapar-te, no? Així perquè ho comentem molt sovint en aquest podcast, que és molt difícil competir amb els mòbils, amb les pantalles, amb les xarxes socials, amb la intel·ligència artificial. Jo he d'acceptar que molts cops em poso música. Poso els auriculars amb el telèfon i em poso música. Per això mateix que em costa llegir amb soroll. Però sí que hi ha hagut algun llibre que he anat al tren i potser m'he oblidat els auriculars i dic, bueno, vaig a intentar llegir, que em costa molt amb soroll, però bueno, anem a intentar-ho. I si és algun llibre d'aquests que et dona igual el soroll que hi hagi, que ja poden haver 1.000 persones al tren, que t'enganxes i me'l puc llegir. No és incompatible, De fet, els dies tenen moltes hores, podem llegir, podem fer altres activitats i podem tenir xarxes socials. El que passa que hem de dividir-nos el temps. I tu sempre que llegis has dit que t'agrada aïllar-te, t'agrada posar-te música Sí, per concentrar-te? perquè a mi el meu moment de llegir és com el meu moment. És un moment per mi, per dedicar-me a mi mateixa. Llavors, per mi el posar-me música és fer la resta desaparèixer. Això també és molt interessant que vegis que és com un moment per tu, que és com un regal per tu, la lectura, que és una autocura, que és un moment per tu. Això també té molt de valor. També és cuidar-se, no? Molt bé. Què creus que es podria fer ara? La pregunta del milió, Àuria, que tu i jo hem estat juntes a l'aula. Què creus que haurien de fer els instituts i les escoles una miqueta per fomentar la lectura que no estem fent? Si tens alguna idea brillant i me la pots donar i ens la pots donar a tots, estarem molt agraïts. Doncs a veure, de fet, jo he tingut molts problemes llegint-me els llibres de l'institut perquè són llibres que no m'interessen i que em costa. Cap any, cap curs en cap llengua, català, castellà... Rebeldes em va agradar. Rebeldes em va agradar. I van fer un treball brutal de periodisme i de... Sí, és que tots aquests visual boarding... Jo el poso molt. Sí, Rebeldes m'ha agradat. De fet, em sembla que és l'únic que no he venut, que tinc a casa encara. Si li puc treure profit. No recordes cap any... De l'institut, Rebeldes. És que sí que és veritat que a Can Puig a vegades ens fan repetir molt els llibres. Per exemple, a tercer de l'ESO català ens vam llegir Tirant-lo blanc i ara primer de batxillerat ens l'hem tornat a llegir. El mateix? No, la mateixa versió no, una versió més àmplia, però al final la història és la mateixa i avorreix. Però potser a tercer vau llegir els episodis amorosos, després llegiu una altra part de més de batalles... Sí, són adaptacions diferents, perquè al final la història és una mica la mateixa i veure que és el mateix llibre ja tira una mica cap enrere. I no és l'únic llibre amb el que ha passat. De totes maneres, jo, per exemple, sí que acostumo a enganxar-me més quan ens donen una llista de llibres i podem escollir el que vulguem, o simplement ens diuen porta'm un llibre i jo et dic si és vàlid o no. Llavors jo amb aquests llibres doncs, ja puc agafar el que jo sé que a mi m'agrada o puc mirar, si ens han donat una llista, puc mirar les descripcions del llibre o puc mirar petits resums d'algunes parts del llibre i veure si és de l'estil que m'agrada o no, o crec que m'enganxaré o no. O puc, si és una llista, moltes vegades el que vaig començar-me a llegir un llibre que crec que em pot agradar, si veig que no m'agrada, doncs em llegeixo un altre. Però de vegades no et pot sorprendre algú que et recomani. No? Perquè a mi m'ha passat, pensar aquest llibre no és per mi, no? Llegint la sinopsi penses, no, i després m'he equivocat. Sí que era per mi. Sí, a veure, això algun cop m'ha passat, però no acostuma. Jo sóc una persona que enganxa molt el que li agrada i no li agrada la primera. Jo, això que deies de les llistes, sobretot a l'estiu, jo us passava que tu et vaig tenir una miqueta més tard, però els primers anys de l'ESO, sobretot, us feia unes llistes per recomanacions d'estiu, suggeriments de la professora per veure si... Perquè investiguin una miqueta, sí, exacte, no? S'enganxen alguns llibres que per mi han tingut un valor i que penso que poden ser d'interès, no?, per ells. Sí. A veure, encara que jo no en tingués a classe, com jo em portava molt amb la gent de la teva classe, jo ja ho sabia perquè m'ho ensenyaven o m'ho passaven i, clar, quan jo els deia que a mi això la meva professora no m'ho feia, doncs es quedaven una mica flipant.
Bueno, perquè al final cada professor també Sí. doncs, fa les seves recomanacions per l'estiu, no? Sí. I tot això. Llavors això és una bona idea, no? Això, Fer fer llistats. recomanacions. La veritat que sí. I alguna altra cosa? que t'acut? No, per donar-nos idees, els profes. A veure, Sí, exacte, idees. la típica de podeu escollir un llibre, llavors jo me'l miro i dic si em serveix per lo que jo vull que treballeu o no. O simplement també estaria bé que donéssiu tipus us heu de llegir un llibre de ficció i que d'aquí ja, doncs, que l'alumne escollís un llibre de ficció que cregués que li pogués agradar, perquè així també fas que no només els alumnes llegeixin un estil, sinó que llegeixin algun estil que potser d'algun se surt una mica de la zona de confort, però a la mateixa vegada llegeixin alguna que els hi pot agradar i els anima una mica més a llegir. Clar, el que passa que si cadascú llegeix el seu, no podem fer lectura guiada, ha de ser lectura autònoma, i la gràcia de llegir tots el mateix és que podem llegir en veu alta, podem anar comentant, que de vegades l'encertem i de vegades no? I a vegades posem teatre, novel·la, anar compartint una miqueta, combinant, però la gràcia de llegir tots el mateix és més que res fer una lectura autònoma, no? I comentar temes que poden sorgir allà, no? Fer una miqueta de debat, no? Sí, de fet, una de les preguntes que venia ara i que ve a la conversa és la lectura compartida, no? Nosaltres hem viscut aquests moments de lectura en veu alta, això ha funcionat bastant bé, podríem dir, no? Sí. T'agrada? A mi m'agrada llegir en veu alta, la veritat que jo sóc una persona que llegeix des de ben petita i sempre he estat còmoda llegint en veu alta, o sigui, jo em sembla que vaig començar a llegir sola quan tenia 4 o 5 anys, de bastant petita, perquè m'agradava molt llegir i els meus pares de petita, amb 3 anys em llegien llibres i amb 4 anys doncs, potser a vegades treballaven i no podien, llavors me'ls llegia a mi mateixa i si podien me'ls llegia en veu alta. Llavors, sóc una persona que li agrada molt llegir en veu alta. Sí que és veritat que avui dia, jo que he cursat ara primer de batxillerat, noto que hi ha un nivell molt baix de lectura en veu alta a les aules de primer de batxillerat i o sigui, crec que és una que es podria treballar més perquè amb els cursos es va perdent. O sigui, tu arribes a primer de batxillerat i a l'aula es llegeix molt poc. Perquè només tenim 2 hores, almenys el que passa en castellà, en aquest cas, i català. Les llengües no es pot dedicar, a batxillerat no es pot. Ja no podem dedicar aquella hora magnífica que teníem de lectura en veu alta a l'ESO i es perden, clar, hem perdut molts llençols en diferents bugades i ens han anat retallant les hores de llengua, que són des d'aquí reivindiquem que ens tornin la tercera hora que ens van prendre. Que ens tornin les hores per poder seguir treballant, doncs això, el que diuen els nostres alumnes, que també ho troben a faltar. Per exemple, Literatura Universal, que són 3 hores a la setmana, potser sí que heu llegit. Literatura Universal, quasi que l'únic que fem és llegir-nos els llibres que entren al temari i després fem classes teòriques. Sí, a l'aula. Les llegim a l'aula. O sigui, intentem llegir el màxim possible del llibre a l'aula. Sí que és veritat que, òbviament, no podem llegir el llibre complet, però, per exemple, jo diria que Romeo i Julieta, que és un dels que hem treballat aquest any, diria que ens el vam llegir a l'aula quasi sencer. Clar, teatre. Sí, i els vam llegir diverses persones a la vegada, cada un fent un personatge. Clar, això és molt més atractiu, no? I llavors també ens agradaria saber si creus que la lectura ha influït en la teva manera de veure el món, t'ha ajudat a ser més creativa, més imaginativa, o no? O què? Com? A veure, jo sóc una persona que com a tal original no em consideraria gaire. Sí que potser els llibres m'han donat alguna idea per alguna cosa que sí que considero que forma part de la creativitat o de l'originalitat o per algun treball de classe, alguna cosa que he tret d'un llibre, doncs sí, potser m'ha ajudat una mica, però com que jo de per si no sóc una persona massa original en certs aspectes, doncs tampoc sabria dir-te. Però t'ha despertat. Sí, alguna cosa sí. És creativa, t'ha donat idees. Sí. En el teu cas, a més, l'escriptura també té un poder important, perquè ho sabem, perquè s'ha presentat als concursos de Sant Jordi, àlies i fer passar vergonya. No, això es pot dir, no? Es pot dir que... No llegirem res en veu alta, que has escrit poemes, que és una cosa que no t'ha fet por i en aquest sentit t'ha ajudat l'escriptura? Sí, la veritat que és una molt bona manera de treure el que tens dintre. Ja no... O sigui, jo abans escrivia més i solia escriure poesia, quasi totes eren més tirant a tristes, perquè quan estic feliç doncs no sento aquesta necessitat de treure les coses de dintre, però ja no només
poesia, sinó també a vegades quan em passa alguna cosa, doncs, o m'agrada escriure-la per poder-la expressar, ja sigui bonica o sigui dolenta. I sí, sobretot abans escrivia poesia amb algunes coses que m'agradava, que necessitava treure'm de fora. Ja no escrius poesia. No? Sí, però no tant, perquè ara tinc més coses a fer i tinc menys temps. Abans potser doncs dedicava més temps, ara menys. Sí que és veritat que sempre que s'apropa Sant Jordi li dedico una mica més perquè m'agrada presentar-me al concurs de l'institut. Aquest any no m'he pogut presentar perquè tenia un poema escrit, però se'm va passar el pla. El termini, Sí, però sí que és veritat que no era tan sentimental, sinó que era més tirant a divertit. Molt bé. I per què poesia? Per què escrius poesia? Perquè no escrius teatre o contes? Sí, O per què una no història. escrius una novel·la? Per què has triat la poesia? Què té la poesia que no tinguin els altres gèneres? Bueno, a part que té una professora que està tot el dia matxacant-los amb la poesia. Sí, però jo vaig començar a escriure poesia abans de tenir-te tu. Més primer, segon de l'ESO, quan tornàvem del Covid, sobretot, que la pandèmia era una cosa que se'm va quedar molt al cap. Per què? No sé, jo crec que de petita em van regalar un llibre de poesia que encara el tinc a casa i em va agradar. Ja està, o sigui, no té més història. O sigui, suposo que és una que em va enganxar. També és veritat que a la meva família tinc molts cosins que fan rap. Llavors, quan jo era petita, s'escoltava rapejar i això també a mi rapejar no se'm dona bé, però escriure poesia i rapejar doncs, és molt similar i al final doncs, potser veure'ls m'ha inspirat també alguna mica, perquè els meus cosins es presentaven a batalles de gallos i coses d'aquestes. Que guai, Clar, és molt que és bé. el que hem dit moltes vegades, que l'adolescència és l'època on tots escrivim poemes. Alguns continuem i altres es queda aquí, no? Però sí que potser és la forma que et va millor per expressar sentiments. Sí, la veritat que entrellaçar paraules és com una manera que jo considero que és molt bonica d'escriure i que és com que surt com si fos un fil. És a dir, és algo que si tu tens al cap, quan ho escrius és com que surt sol, com si estiressis d'un fil. Llavors, com que se'm fa més fàcil treure-ho, perquè és com estirar el fil des de dintre de mi. I dibuixar, sí. Una poeta. Escolta, aquesta metàfora tan preciosa que acaba de fer, molt bé. I dibuixar? Dibuixes? Ara et diré per què t'ho pregunto. M'agrada dibuixar, però sí que és veritat que no se'm dona gaire bé. O sigui que no dibuixo gaire. Però sí que sempre m'ha agradat. Però què dibuixes? Dibuixes, fas poemes, encara que no de forma professional o no per presentar-te a premis, què dibuixes? Dibuixar no gaire, o sigui, dibuixo poques coses, perquè jo, creativament, el que més m'agrada fer, si no estic fent poesia, per expressar-me és ballar. Jo soc molt... Jo he fet dansa tota la vida, ara la vaig deixar fa un any per motius físics, però... És una altra forma d'expressió. Sí, m'agrada més que dibuixar. Dibuixar també dibuixo, però no tant per treure els sentiments. Per treure els sentiments, doncs, o escriure o ballar. O per gust, Saps què passa? Sí. Que és una de les coses que jo sempre poso d'exemple, no? Quan som adolescents, moltes vegades escrivim poemes i mai més. Hi ha gent que mai més. I també quan som petits o quan som adolescents dibuixem. I arriba un moment que mai més. Ja no tornem a dibuixar. Jo no dibuixo, i dibuixava molt. Sí. També escrivia i encara, però són activitats creatives que arriba un moment que on jo crec que és potser perquè no et sembla que és prou professional o prou bé, deixes de fer. O per inseguretat. Clar, i quan ets adult també perquè tens molta feina, però tots hem dibuixat moltíssim. I ara digue-li a un adult que et faci un dibuix. Ui, no, jo no sé dibuixar. O digue-li a algú que ha fet un poema, que segur quan era adolescent va escriure un poema. Jo considero que potser a primer de l'ESO jo em passava les classes dibuixant. O sigui, jo tinc els meus apunts de primer de l'ESO i totes les llibretes estan plenes de dibuixos, perquè a més era la manera que jo tenia més d'entendre les classes. Si jo em posava a dibuixar mentre escoltava una classe, se'm quedava molt més, ho retenia molt més que si simplement escoltava la classe. Servia per concentrar-te? Sí, però ara mateix ja no. Ja no. No, Clar, no gaire. Ja estàs entrant en l'edat adulta. Sí, ara tenen el TR, tenen l'ESPAU, estan entrant en un procés complicat, no? El batxillerat sempre tot es complica. Sí. També et volíem preguntar si creus que les noies llegim més. Per la teva experiència pròpia, tenim aquesta percepció o és així? A veure, avui dia jo considero que les noies llegeixen molt més.
No sé per què, no ho sabria dir, però jo conec moltes més noies que llegeixen molt més i els nois, per exemple, això que estava dient abans de la lectura en veu alta, jo considero que potser els nois tampoc tenen un nivell igual que les noies llegint en veu alta, però perquè també considero que els nois llegeixen molt menys que les noies, llavors potser si llegissin més tindrien més nivell llegint en veu alta també, encara que llegissin per ells mateixos, perquè tindrien aquesta facilitat de llegir i al final és només projectar un veu alta, que sempre és una mica més complicat, però si tu ja tens l'àmbit de llegir, doncs és més fàcil llegir en veu alta. Llavors, jo considero que encara que sí, les noies avui dia llegeixen molt més, com a mínim les de la meva edat. El teu voltant, el que tu veus. Sí. Clar, tampoc puc afirmar res perquè tampoc tinc gaire contacte mínim amb els nois del meu institut. Al meu cercle els nois són més per exemple, els de Castells, em porto molt més, tinc molts més amics nois a Castells que a l'institut. I tampoc considero que llegeixin gaire. O sigui, jo vaig a una sortida de Castells i anem tots a l'autobús i tu veus, potser som 20 nois de jovent, nois i noies, i veus dels 20 la meitat de les noies llegint i ni un noi. Potser els hi fa més mandra. Estan més enganxats al TikTok? Al mòbil. Al futbol. Al futbol, al mòbil. Al futbol. Sí, però és sempre del teu punt de vista, la teva percepció. Sí. Molt bé. També ens agradaria que, abans d'acabar, que a veure si ens podies dir algun llibre que hagis llegit recentment i que diguis, mira, l'he de compartir, l'he de recomanar sí, o si n'has portat algun, o alguns títols que tu tinguis així al cap que diguis, aquests són ideals. Què ens recomanes? Puc dir el títol en anglès? Sí, i tant. Si fa no gaire em vaig llegir un que es diu Book of Nights, de Holly Black, que és ficció, és fantasia, però a mi em va agradar molt, perquè és l'estil que a mi més m'agrada. Jo el recomanaria, si t'agrada llegir ficció i si t'agrada llegir fantasia, jo el recomanaria moltíssim. També jo sóc una persona molt friki de Harry Potter. Sí, jo m'he llegit tots els llibres de Harry Potter 1000 vegades i jo se'ls recomanaria una i 1000 vegades a tothom. Més que les pel·lícules, perquè els llibres són més específics, hi ha personatges que els llibres surten i que les pel·lícules no, i encara que les pel·lícules estan bé, jo recomanaria que et llegis els llibres. Si vols veure't primer les pel·lícules per veure si la història t'agrada o no, allà és cosa teva. Però jo recomano que et llegis els llibres, perquè són molt diferents les pel·lícules i a mi, des de petita, que m'han encantat. O sigui, em sembla que em vaig llegir el primer llibre de Harry Potter per primer cop, que potser tenia 7 anys. Què tenen aquests llibres que tu t'enganxen tant? Què ha fet la Rowling per encisar-nos? Quina droga hi ha posat la Rowling? A veure, jo diria que és el fet que és una història, que és un món completament diferent. O sigui, tu et poses en aquell llibre i de cop i volta et desapareixes del món on estàs i apareixes a Hogwarts i et sents com un alumne més i clar, et parla de les classes, et parla dels passadissos, et parla de les diferents sales comuns de les cases, del que passa. Llavors és com que et sents que estàs dintre del llibre, et fa desaparèixer totalment el reste del món i a mi això és una cosa que m'encanta. Molt bé. Molt bé. Doncs, Àurea, moltíssimes gràcies per venir. Ens ha encantat xerrar amb tu. Tenim aquí a una futura periodista. Molt gràcies a vosaltres. Esperem que vagi molt bé tot, l'institut, el TR, l'Espau i bé, aquí estarem sempre per tu. Molt bones lectures. Bones lectures. Gràcies. I nosaltres, ens acomiadem fins al proper episodi de Literatura i gràcies per veure'ns. Fins a la propera.